Avui en dia estem envoltats d'audiovisual. Si mires una sèrie, el cotxe, escoltant la ràdio, o fins i tot si consultes una pàgina web. Estem immersos i envoltats d'imatges, i això el que fa és conformar el nostre imaginari i la manera que tenim nosaltres de comunicar-nos i de representar el món que ens envolta. Soc la Carla Prat i sóc estudiant del grau en Comunicació Audiovisual a la Universitat Pompeu Fabra. El grau en Comunicació Audiovisual és molt divers, es tracten molts temes i fas un petit tast de molts aspectes de l'audiovisual, tant teòrics com pràctics. Aquesta interdisciplinarietat ens porta a àrees tan diverses com la tecnologia, les humanitats, les arts escèniques o el periodisme. A partir de tercer tenim una gran possibilitat d'optatives, que ens ajuden a aprofundir en allò que veritablement ens apassiona. Aquestes optatives estan organitzades en diferents itineraris. Jo personalment estic fent el de realització i direcció, però n'hi ha tres més, el d'ideació i guió, comunicació interactiva i recerca, educació i gestió cultural. El que destaco de les pràctiques és que permeten conèixer el món professional de primera mà. El fet de poder treballar i veure com es desenvolupa la gent és una experiència supernecessària. Jo les estic cursant amb el Diari de Barcelona i els he pogut compartir amb dues molt bones companyes de la carrera. I a més el que em sembla molt més interessant és que el Diari de Barcelona ens han ofert la possibilitat de treballar amb gent d'altres graus. El meu TFG és un llargmetratge. Jo personalment sóc la cap de producció. A la carrera m'ha estat veient i tocant moltes cosetes, però en el TFG les ajuntem totes en una i ens hem d'organitzar i repartir totes perquè això surti endavant i funcioni. És un moment on tothom ha de donar el millor de si mateix. Això també està molt acompanyat dels tallers de l'ESGAE, de les tutories i de l'assessorament professional que ens han donat. Les instal·lacions del campus Poblenou estan molt bé. Tenim uns platós espectaculars, unes sales d'edició molt còmodes i on es treballa en equip de manera molt agradable. Hi ha les cabines de ràdio on també es poden fer les pràctiques de les assignatures de creació radiofònica. I en general crec que són unes instal·lacions molt actuals i que sempre es van renovant. El fet que la facultat estigui a Barcelona crec que és un punt clau. Barcelona presenta, d'una banda, diferents oportunitats culturals i, d'altra banda, una gran oferta professional. Avui en dia crec que un dels majors reptes és saber-nos actualitzar. Crec que en comunicació audiovisual el que fa és donar-nos un esperit crític, una perspectiva de gènere, noves formes de narrar i saber-nos actualitzar i adaptar-nos a les situacions futures.